Ara, aquí hi ha una colla d'amics que segurament dispararies bastant a consciència. Jo crec que sí, mirant-te'ls... Sí, Per on comencem? Hòstia, comencem... A veure, veig que hi ha 2 catalans i 2 estrangers. Sí, comencem per casa. Comencem per casa sempre. Ostres, els sostres... Els sostres, em sembla que només li dispararia un tret al genoll, en un genoll. No el deixaries morir? No el deixaria morir. El deixaries coix? No el deixaria morir perquè és un tio que crec que fa falta, és necessari per Catalunya. Diria que és el Cristiano Ronaldo de Catalunya, perquè és un tio que tothom l'odia. Però tothom el llegeix. Però tothom el llegeix, per veure quina barrabassada ha dit, no? Perquè les diu de l'alçada d'un campanar, la veritat, És un bèstia, i des que escriu El Mundo encara es passa més, Per tant, un tret d'advertència perquè no es passi tant. Vale. Per on seguim? Per casa. Seguim per casa. Fèlix Millet. Has robat molt, tu, o què? No gaire, alguna cosa. Fixa't quina pedanteria estic a punt de dir. Algun llibre i què vaig trobar? I un rellotge vaig trobar. Un rellotge de 3 euros de polsera, de color rosa, que em feia molta gràcia. A tu et faria gràcia que robessin un llibre teu, segurament. Segur, home, i tant, m'encantaria. De fet, els meus llibres, ara que estan en digital, l'últim llibre, es pot... El regales? És tan fàcilment piratejable. No el regalo perquè si no l'editorial em tallen els ous, però és fàcilment piratejable. Però a la caixa no has fotut mai la mà, No, i d'una manera tan cutre com va fer aquest home, tampoc. És una cosa una mica vergonyosa i es mereix un parell de trets als genolls, també, el Fèlix Millet. Però no el mataries, No el mataria perquè és millor que pateixi una vergonya terrible al que li quedi de vida que no acabar-li les penes en aquest home, no? Tret a cada genoll o a cada turmell, és que triga més a curar-se, Va. Per on seguim? Per la monarquia? Sí, hi ha 2... La nostra? Bueno, la nostra, clar. No, la seva, però de moment és nostra, també. Per tant, i a més va armat el tio, no? Crec que és una xacra, la monarquia, la que sigui, no? I més aquesta monarquia espanyola tan cutre. No ho sé, ells mateixos es retraten... O sigui, tu ets antimonàrquic. Totalment, trobo que és una cosa... Clar, em fa gràcia la gent que diu no, el rei no té poder de decisió, és només una figura icònica, i penso que pot haver més perillós que una figura icònica, un tio que es representi amb una corona, no? Hòstia, un tio que és sobirà, que podria sortir al carrer a fotre trets i no passaria res. Però no ho fa. No ho fa. No et desperta certa simpatia al personatge? No, de cap mena. Cap mena de simpatia. Hauria de plegar i marxar lluny. Si no li hauríem de fotre 4 trets... Però el deixaries marxar, Si et digués, bueno, va, marxo... No, això seria perfecte. Seria perfecte. La violència sempre és l'última opció, però és una opció. És una opció, però sempre és l'última. Falta algú més? Home, et diria el tio que ha dibuixat aquesta merda. Fora. Que ve amb ell ràpid. El mateix.